El Tribunal Suprem ha anul·lat la pena de 21 anys de presó a un pare condemnat per haver abusat de les seves filles. L'Audiència Provincial de Palma el va condemnar el passat febrer per haver abusat i consumit pornografia amb les seves filles de 3 i 5 anys. La Fiscalia reclamava 25 anys de presó. Ara el Suprem l'absol perquè considera que l'encausat va ser condemnat sense proves suficients i que es va vulnerar la seva presumpció d'innocència. La seva defensa va argumentar que les filles exculparen el pare durant el judici. L'home ha estat a la presó 7 mesos per aquest cas.